Bona tarda. Terrassa s'adhereix a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. La quarta ciutat de Catalunya en habitants es converteix així en el municipi més gran que forma part de les poblacions que donen suport a la independència. La proposta de resolució ha estat presentada pels partits independentistes en el primer ple municipal ordinari del nou mandat. Ho ampliem d'aquí uns moments. Abans, però, el sumari. L'Ajuntament donarà suport a la creació de la prestació Garantia Més 55 impulsada per la UGT. Contempla una ajuda econòmica igual al salari mínim interprofessional. Bici Terrassa Club ha organitzat una pedalada per denunciar la mala qualitat de l'aire. Molts dels participants s'han posat mascaretes per fer més visual la seva reivindicació el Terrassa Futbol Club continua confeccionant la plantilla per a la propera temporada. El club ha fet oficial el vuitè fitxatge. Es tracta del defensa central Uri Serra. Terrassa s'atereix a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, som, és la ciutat més gran de Catalunya en nombre d'habitants en adherir-s'hi. La proposta de resolució ha prosperat en el ple després de ser presentada pels partits independentistes. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Convergència i Unió i la CUP. Terrassa s'adhereix a l'Associació de Municipis de Catalunya. La quarta ciutat del país en habitants es converteix en el municipi més gran que forma part de les poblacions que donen suport a la independència. La proposta de resolució ha estat presentada pels partits independentistes, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Convergència i Unió i les candidatures populars, la CUP. Les tres forces sumaven vuit vots i van aconseguir set vots més dels regidors socialistes. L'alcalde Jordi Ballart i el portaveu Alfredo Vega es van abstenir, al igual que els regidors de Terrassa en Comú. Finalment, la votació es va fer de forma separada, i els regidors del PSC van votar en contra dels punts 3, 4 i 5 de la proposta. Els que fan referència a que el govern de la ciutat sigui favorable a un escenari de ruptura democràtica o al caràcter constituent de les properes eleccions a Catalunya. Ciutadans i el Partit Popular han defensat el vot en contra de la proposta. Que tot això ho acabem fent el 27 de setembre amb unes eleccions autonòmiques que volem que siguin plebiscitàries és degut a que l'Estat no ens deixa fer-ho com ho hauríem de fer però que el sentiment de construcció de la república és molt més transversal del que les sigles dels partits representen, jo crec que això és una evidència. Però suposaria, si prosperés, situar Terrassa en el mapa del secessionisme. Ens convertiria a tots, a Terrassa, en un instrument més dels separatistes. Ens situaria al bloc que defensa l'exclusió, que defensa aixecar murs i aïllar la nostra terra. Jo penso que el que haurien de fer és preocupar-se més de complir la Constitució, però en relació als articles que versen sobre el dret d'expressió, la participació o el dret a un habitatge digne o una vida digna. L'alliberament nacional obre les portes de l'alliberament social i a la inversa. Són vostès els únics que plantegen la independència com una confrontació entre catalans i ciutadans de la resta de l'Estat. O sea, que todo esto sea el resultado que facilitar que Terrassa s en el mapa de l'independentisme en Catalunya, se qüestió d'un canvi de cromos con convergència, ja pues jo creo que eso, ustedes van a tenir un problema a partir de mañana a la hora dexplicár de al seu electorado. Només amb els independentistes de mena això no es guanya. però si aquells que no ho són de mena veuen que hi ha hagut un meniment per part de l'estat espanyol, cada vegada més gran, que ha fet que cada vegada, es visqui pitjor per part dels catalans en relació a allò que generen, doncs aquests són els que realment poden fer que això tiri endavant. Que aquest tipus de decisions que es en el, en, que tinguessin a veure amb un posicionament de la ciutat convenia que es prenguessin a través d'una consulta ciutadana i que, per tant fos la ciutadania directament la que prengués aquesta decisió. Nosaltres això ho vam, ho vam dir en campanya, ho portem al nostre programa electoral, que em sembla que no s'hauria d'haver estat subjecte d'aquesta mena de, de mercadeig. És una sensació personal, després de després d'haver llegit premsa, però és una sensació que, que m'incomoda. En tot cas, eh, tenim la sensació que tiraran endavant. Quan parlem de catalanisme i, i sentiment català, nosaltres hem de respectar les diferents sensibilitats i així ho continuarem fent. En aquest sentit, el nostre vot també demanarem la votació per separat hem de dir que serà un vot facilitador d'allò que molts ciutadans i ciutadanes de Terrassa creuen que ha de, ha de ser el, el futur del, del seu país. D'altra banda, a partir d'ara, Terrassa liquidarà els seus impostos amb d'altres administracions a través de l'Agència Tributària de Catalunya. Aquesta és la primera moció que ha perdut el Partit dels Socialistes en aquest mandat, grup majoritari en el ple. La moció, presentada també pels partits independentistes, contempla la difusió i habilitació dels mecanismes necessaris a empreses i ciutadania en general a través d'un servei per a aquells que s'hi vulguin acollir. L'aprovació de la moció ha acabat amb els aplaudiments del públic assistent a la sala excepcionalment plena. I parlem ara d'altres temes també tractats en aquesta primera sessió ordinària de... de del present mandat de l'Ajuntament de Terrassa. L'Ajuntament donarà suport a la creació de la prestació garantia més 55 impulsada pel sindicat de la UGT. Ha estat el grup municipal de Convergència i Unió qui ha presentat una proposta de resolució sobre aquest tema que va dirigida als majors de 55 anys. L'Ajuntament de Terrassa donarà suport a la creació de la prestació Garantia Més 55 impulsada per l'UGT de Catalunya. La iniciativa s'adreça a persones majors de 55 anys que estiguin sense feina, amb un mínim de 15 anys cotitzats i que hagin exhaurit la prestació per desocupació contributiva contempla una prestació econòmica igual al salari mínim interprofessional, que els impulsors consideren que hauria de ser de 1.000 euros. A Terrassa es calcula que 4.600 persones es troben en aquesta situació. Ha estat el grup municipal de Convergència i Unió qui ha presentat una proposta de resolució sobre aquest tema que ha comptat amb el recolzament de tots els grups excepte el Partit Popular per considerar que es tracta d'un tema d'àmbit supramunicipal. La situació és evident que ha empitjorat s'ha trencat el trànsit normal, pacífic, de tota persona que va envellint després de treballar tota una vida cap a una jubilació còmoda, més aviat per una situació ja no de jubilació, sinó de possible exclusió social i d'autèntica pobresa. No donarem suport a aquesta proposta perquè no compartim la seva formulació en els termes que està expressada, ja ho he dit, i perquè posa en dubte, molt legítim, però no ho compartim, les polítiques del govern del Partit Popular. Penso que les dades, els números, són els que donen i treuen raons. I faré simplement breus recordatoris. Les dades avui de l'EPA han estat certament molt positives. Totes aquelles propostes que vagin encaminades a pal·liar l'emergència social i les conseqüències de la crisi multidimensional i sistèmica que estem patint les hem de recolzar. Això sí, no podem oblidar que els presentadors d'aquesta proposta són uns dels responsables d'aquestes crisis sistèmiques perquè recolzen precisament aquest sistema sistema capitalista. Nosotros eh, vemos con buenos ojos la propuesta porque cumple una serie de, de aspectos que están también están en nuestro programa, aunque también es cierto de que se queda corto en algunas cuestiones. ¿no? Y el país sencer només el salvem si tenim tots els instruments i tenir tots els instruments passa per poder fer front a totes les responsabilitats que tenim com a, com a servidors públics. I repeteixo, això passa per tenir tots els instruments i això passa per la sobirania fiscal, per la sobirania política, per la sobirania nacional, en definitiva, per la independència. Aquesta proposta segurament no ataca la complexitat i el caràcter sistèmic del problema, però sí incideix en petits grans drames de persones que reben un triple impacte, aquell que suposa perdre la feina i perdre un procés vital de projecte, entrar en un sistema assistencial en el moment que es perd la capacitat contributiva i allargar aquest període assistencial indefinidament fins a una pensió dubtosa o si més no complicada. Que s'ajut s'ha quantificat en, en uns 1400 milions d'euros degut a la, la realitat actual. Si ho comparem amb altres xifres i prioritats del govern de l'Estat, veurem que surt molt més barat rescatar les persones que no pas rescatar els bancs. El text també proposa que l'Ajuntament promogui mesures per a afavorir la inserció laboral d'aquest col·lectiu, simplificar i racionalitzar l'actual sistema de prestacions en col·laboració amb l'administració central i analitzar l'eficiència dels programes d'inserció. D'altra banda, l'alcalde s'ha compromès a que l'aigua sigui al 100% de la ciutat i sota el control de l'Ajuntament, prioritzant la gestió pública. Jordi Ballart ha donat resposta a les peticions de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa com a integrants de la taula de l'aigua per celebrar una consulta ciutadana vinculant sobre el model de gestió de l'aigua a la ciutat. La Federació d'Associacions de Veïns com a integrant de la taula de l'aigua ha demanat a l'Ajuntament de Terrassa obrir amb caràcter d'urgència els processos participatius ciutadans per determinar quin ha de ser el model de gestió de l'aigua a la ciutat ho han fet els seus representants en l'àmbit de participació ciutadana del ple amb l'objectiu de possibilitar una consulta ciutadana vinculant amb plenes garanties, en la que hi puguin participar totes les persones majors de 16 anys. La data triada seria el 15 de maig de 2016. L'objectiu és garantir la plena informació a la ciutadania perquè conegui els pros i contres dels diferents models i la seva comparativa. La manera de fer-ho seria a través de processos participatius als barris, la creació d'una comissió permanent i la posada en marxa d'una web que actuï com a canal obert a la consulta i la difusió de les dades. Des de la federació també han demanat si és cert que Mina d'Aigües ha presentat una proposta mixta per a la gestió de l'aigua a la ciutat, una qüestió que no ha tingut resposta per part dels representants municipals. Com han pogut escoltar a base del manifest, és la creació d'una mesa d'aigua que tingui com a objectiu la base, la preparació d'una consulta ciutadana vinculant, y un posible calendario va llegar a ella. A la primera pregunta expuesta anteriormente, esperamos que no condicione la consulta y que sean asumidas, si más, por el equipo de gobierno. Ens hem compromès a realitzar una consulta ciutadana sobre l'aigua a partir d'un procés d'informació i debat ciutadà seriós i rigorós a que l'aigua sigui al 100% de la ciutat i sota el control de l'Ajuntament, prioritzant la gestió pública enfront al model actual de concessió i gestió privada a buscar dins les opcions que assegurin el control públic la millor fórmula i la més eficaç. També ens hem compromès a crear una comissió ciutadana que intervingui en les decisions estratègiques i que controli anualment el servei. I de l'altra, ens hem compromès a desenvolupar un nou model de servei d'abastament d'aigua basat en criteris d'eficiència, transparència i qualitat que fomenti l'estalvi d'aigua i asseguri l'accés a aquest subministrament bàsic a totes les famílies a un preu ajustat a la seva capacitat econòmica. Ballart ha destacat que la visió del govern és molt coincident amb les peticions de la taula de l'aigua i ha assegurat que s'està treballant per aconseguir el consens amb la resta de grups per poder posar en marxa al setembre una comissió dedicada a aquest tema. Deixem els temes relacionats amb el ple de l'Ajuntament de Terrassa. Canviem de tema. Ahir en aquest mateix informatiu us parlàvem de la mala qualitat de l'aire que Terrassa està registrant aquests darrers dies. Doncs bé, l'associació Bici Terrassa Club ha volgut denunciar aquesta situació i ho ha fet amb una pedalada pel centre de la ciutat. L'associació Bici Terrassa Club ha fet aquest dijous al vespre una pedalada pel centre de la ciutat per denunciar la mala qualitat de l'aire i fer evident així que es tracta d'un problema de salut pública de primer ordre. Sota el lema «Aturem la contaminació a les ciutats, volem respirar aire net», els ciclistes han sortit de davant de la Casa Bauman per acabar davant de l'Ajuntament amb la lectura d'un manifest. Molts dels participants s'han posat mascaretes per fer més visual la seva reivindicació. Les xifres i les institucions els hi estan donant la raó. L'Organització Mundial de la Salut ja considera que la contaminació atmosfèrica és el principal risc ambiental sobre la salut. Així, a l'àrea metropolitana de Barcelona, 3.500 persones moren prematurament cada any degut a la mala qualitat de l'aire, una xifra que, per exemple, supera a més creix les morts provocades per accidents de trànsit. La Comissió Europea ha denunciat que l'àrea metropolitana de Barcelona incompleix els nivells de contaminants de l'aire des de fa cinc anys i exigeix mesures correctores. En el seu manifest, Bici Terrassa reclama a l'Ajuntament que actuï amb urgència, exigeix més informació, implementació de polítiques per educar els ciutadans en favor d'un ús més racional del vehicle motoritzat privat de combustió i considerar la bicicleta un vehicle preferent a les ciutats. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club que continua immers en la confecció de la plantilla per a la propera temporada. El Club Agarenc ha fet oficial el vuitè fitxatge. Es tracta del defensa central Uri Serra, procedent de l'Horta de la Primera Catalana. Oriol Serra, kitian, nascut a Sabadell fa 33 anys, té experiència en equips de tercera divisió i de primera catalana. Surgit del planter del Sabadell, ha militat en diferents equips com Sant Quirze, Rubí... Vilafranca, Manresa, Manlleu i Vilassar de Mar, amb qui va aconseguir l'ascens a tercera. Així doncs, la plantilla del Terrassa ja està integrada per 14 jugadors. El club ha fet oficial els partits amistosos de pretemporada. El primer d'ells serà el proper dimecres 29 de juliol contra el Futbol Club Barcelona B a la ciutat esportiva Sant Joan d'Espí. Després arribarà el partit de Copa Catalunya contra el Rubí el dissabte 2 d'agost per afrontar després amistosos als camps de l'Avià, del Vilanova i de l'Atlético Escalerillas de l'Aragó. La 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 sí. Més futbol arrenca una renovada unió de futbol base Java aquí Terrassa. El primer equip, el juvenil, retorna a la categoria nacional i ho farà debutant a la competició oficial davant del Barça B. El conjunt agarenc ha tornat als entrenaments amb una vintena de jugadors. La columna vertebral de l'equip serà del juvenil B de la temporada passada. Després de dues temporades a la divisió d'honor, el juvenil A de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa tornarà a competir a la Lliga Nacional. Aquesta setmana el conjunt que dirigirà Rafa Bermejo ja ha iniciat els entrenaments amb una plantilla formada per una vintena de jugadors. Serà un equip totalment nou al de la temporada passada i bàsicament amb jugadors de la casa. 10 pugen del juvenil B i dos més del cadet A. També n'hi ha procedents del Sant Cristóbal, Mollet, Espanyol, Blanca Subur, Sabadell, Mercantil i Europa. La plantilla no està tancada perquè hi ha jugadors a prova i d'altres del plan T que faran la pretemporada amb el primer equip. Podrien haver-hi, però, més incorporacions. L'ascens no és l'objectiu prioritari pel JAPAC, però sí competir per estar a dalt ambicions, la màxima ambició. Volem intentar retornar a la màxima categoria aquest Jävac. La diferència entre divisió d'honor i nacional existeix però no és el mateix que el salt que pots un jugador que pot vindre de, de preferent, no? A més, aquesta lliga nacional aquest any vinent és una lliga molt, serà molt competitiva perquè hem de fer els tres que hem baixat i, clar, això s'uneix als típics i mítics d'Europa, eh, eh, equips que han fet una bona campanya com aquest any al Belvitges, en fi, equips que, que tenen molt nivell. L'objectiu és competir, és competir i a més estem a la nostra categoria, jo crec que la nostra categoria és la nacional eh, i llavors el que hem de fer és formar un bon equip, mm, competir-lo i, i intentar estar a dalt i per què no, si estem a dalt, intentar pujar. Ara, objectiu pujar no és, els de Bermejo debutaran el 30 d'agost a casa davant del Barça B i acabaran la Lliga també a Can Llofresa rebent el Prat. El Javac ha previst 5 partits amistosos durant la pretemporada. El primer d'ells serà contra el juvenil A de l'Adam l'1 d'agost. Els altres 4 seran contra els juvenils de l'Espanyol i de l'Europa i davant de l'Olímpic Cafetxó i del Sabadell Nord, tots dos de la segona catalana. I no deixem el Javac perquè l'entitat fa una clara aposta pel futbol femení. La temporada vinent comptarà per primer cop a la seva història amb un equip femení. Serà en categoria cadet juvenil i militarà a la segona divisió catalana. El club Pagarenc està treballant en la confecció d'aquesta plantilla. De moment ja s'han incorporat a les seves files algunes de les jugadores que van tenir un paper molt important la temporada passada al grup tercer de la categoria infantil cadet. Aquest és, sens dubte, un primer pas del Jàbac per incorporar el futbol femení dins de la seva estructura. El seu president, Carles Mota, avança que no vol competir amb cap club terrassenc, que ja fa anys que treballa en el futbol femení, però si la prova pilot funciona, s'ampliaria el nombre d'equips per a properes temporades. Ens hem de posar en aquest món per, per perjudicar els altres, sinó que, a veure, és una mica... És el que, que entrem és per col·laborar amb els altres. El que no podem fer és fer una guerra entre tots, perquè tampoc no, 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 és motiu ni, ni, les ganes de fer-ho. Eh? I la temporada funciona i veiem que, que som, inclús nosaltres, eh, també capaços d'estar de, en el món del futbol femení, perquè és un món diferent del, del masculí. Eh, per, què no, per què no començar a treballar una miqueta pues, amb, amb, nenes més jovenetes, eh, o inclús amb, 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 un primer equip d'amater. Eh, no sé, jo si això ens, ens funciona bé i estem a gust, i veiem que som capaços de, de, de respondre de la mateixa manera que responem en futbol masculí, doncs llavors doncs, eh, és possible que, que, que tinguem en marxa o tinguem endavant una mica un projecte una mica de, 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 més volum i de més nenes que vulguin entrar. Aquesta nit se celebra la segona edició de la Night Running Series Terrassa, tercera prova del circuit TomTom -tom i del que s'espera que prenguin la sortida 800 atletes. Abans, els protagonistes seran els més petits, amb una cursa infantil en prop d'un centenar de joves corredors. La sortida i l'arribada serà de nou a la plaça de Can Roca. Es manté el recorregut de la passada edició i els inscrits han pogut escollir entre córrer a la distància de 5 quilòmetres o la de 10. El traçat urbà ràpid és ideal per abatre marques personals. Tot i ser una cursa adreçada al corredor popular, hi haurà atletes de renom, Destaquen com a caps de cartell, Pablo Villalobos i Miquel Blanchart. Villalobos va ser campió d'Espanya de marató al 2011 i de mitja marató al 2009. Blanchard és un triatleta de llarga distància que en 2011 es va proclamar campió d'Europa i d'Espanya de llarga distància. La plaça de Campalet ha estat l'escenari aquest dijous de l'espectacle de circ Sol i Loki. El clown i actor gestual tot Montaner ha presentat davant el públic terrassenc un conjunt d'esquetxos que barregen el circ, el mim i el seu particular clown style. Sol i Loki està format per una selecció de situacions humorístiques, una col·lecció de monòlegs muts, en començar la seva xerrameca els problemes amb el micròfon al porten de en d'escena en escena fins a arribar al deliri total acompanyat pels seus invents. Sota el nom de Catrasca, Montaner porta els seus espectacles arreu del món amb un estil directe i divertit on l'acció, el moviment i els sons són els protagonistes. L'espectacle Vista Campalet forma part del cicle Som Estiu de Circ que organitza l'Ajuntament de Terrassa. Les notes del concert La guitarra de l'Huile Gran han ressonat aquest dijous al vespre als murs de l'Església de Santa Maria, a la Seu d'Ègara. El músic Xavier Díaz-Latorre, mestre de llaüt i guitarra barroca, ha interpretat en aquest marc històric obres de Corbeta, de Vizé i Lulí. Xavier Díaz-Latorre és considerat un dels millors intèrprets especialitzats en instruments de corda polsada. A més de la seva trajectòria com a intèrpret solista, està activament implicat en el món de l'òpera barroca des de l'any 1995. Ha actuat a alguns dels més prestigiosos teatres i auditoris del món. A més, és col·laborador habitual del músic terrassenc Jordi Savall amb les seves formacions. La guitarra de Louis Legrand forma part del cicle Sons del Temps, música i patrimònica organitza l'Ajuntament. Amb imatges i so de la guitarra de Xavier Díaz La Torre acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona i ens tornem a retrobar en propers serveis informatius d'aquesta casa. Fins ara.